Benvinguts al quart debat de l'estat de la nació barcelonista, avui amb dos personatges també importants en la història del Barça, dos vicepresidents, un vicepresident a l'època de Joan Laporta, primera etapa, del 2005 al 2009, si no m'equivoco, Joan Franquesa, vicepresident institucional i de patrimoni del club. Què tal? Bon dia. Bon dia. I l'altre és Manel Arroyo, vicepresident de màrqueting a l'etapa del Sandro Rossell i una part de Josep Maria Bartomeu, 2010-2018, si no m'equivoco. Què tal? Com a vicepresident 2014-2018, exacte. Abans directiu amb Sandro Rossell i després sí. Vicepresident amb Bartomeu. Igual. Què tal? Exacte. Gràcies per invitar-nos, doncs. No, home, mira, els primers 3 debats van ser molt interessants. Albert Perrin i Toni Freixa, el primer debat, els poden consultar a la web de Ser Catalunya i al YouTube de Ser Catalunya. El segon va ser de DIRCOMs, de directors de comunicació, Xavi Martín, Jordi Badia i Albert Roura. I el tercer, Carles Vilarrubí, vicepresident de l'època de Rossell i Bartomeu, Jaume Roures, fundador de Mediapro, un gran empresari de Catalunya, i Víctor Font, també un empresari candidat a la presidència del Barça. Ens està posant pressió aquest home, eh? No, ja en sento jo cohibit, ja. Bueno, aquí dos vicepresidents, eh? Sí. Aquí s'ha tocat poder, també, eh? Bueno, s'ha experimentat. El que hem fet és treballar. S'ha experimentat, però abans comentàvem de que si tu ets responsable i la teva idea és servir al club i un lamperit com lamperit, per-lo així, t'arremengues molt, d'aquí és moltes hores, et sents molt responsable i les coses, els hores que tu dediques, la gent no es conscient, la gent es pensa que el directiu és aquell que va el diumenge a la llotja, es fot la copa i el puro, i em va dir, si tu et sents responsable, el Barça és una corporació brutal que requereix moltes hores de dedicació. Corporació brutal, apassionant, i per mi se'm va, el que comentava abans amb el Joan, amb una altra feina. Jo dedicava tantes hores al Barça com les dedicava a Dorna, i sort tenia que Dorna tenia un equip molt potent de gent que em van recolzar i em van permetre que jo pogués dedicar les hores que el Barça necessitava. I de gratis. Evidentment. Amb algun petit cost, més que de gratis, i d'algun petit cost. Però bueno, ho fèiem amb gust perquè el Barça i el que tocava ho mereixia, no? Hi ha aquella famosa frase, no?, de el Barça s'hi va a servir-lo i no a servir-se'n. Exacte. Podríem aplicar-ho amb tothom, això, o no? Bueno, això ho vaig dir jo quan vaig dimitir. Jo vam fer una entrevista, vaig dir exactament això. A veure, saps què passa? Si tu ets culer de veritat, i jo soc culer de naixement, perquè vinc de família molt barcelonista, realment et vens obligat, és a dir, a més és una obligació que és totalment irracional, és sentimental, és a dir, no et compensa les hores si no tens alguna superior que et mou a fer les coses, que és l'estima i el sentiment cap al club. Ho tens o no ho tens. Sí, no només això, efectivament, que és el sentiment culer, però quan tu te'n dones compte de la dimensió del club, de la importància que el club té pel país, per tots nosaltres, però sobretot com a fora s'emocionen amb el que el Barça significa, és que o ets una mica responsable o allò et toca la pell o ets d'un altre planeta, i evidentment anant pel món, que és el que ens tocava per les nostres feines, te'n dones compte que el Barça realment deixa petjada arreu del planeta. Com el veieu? Quines sensacions teniu quan penseu en el Barça? Deixa'm dir una cosa que diu ell. Nosaltres estem acostumats de que un diumenge podem decidir en el Barça, com aquell que va a fer un cafè en un lloc. I ho trobem tan normal que no som conscients que viure una experiència Barça pel resta del planeta és d'haver impossible. I el que dius tu tens tota la raó. És a dir, quan tu veus aquests mons de Déu dius que ets el Barça, ets molt més important que moltes vegades gent de referència mundial i mediàtica que hi ha. Per què? Perquè també es viu des d'aquest punt de vista de sentiment de les emocions, perquè al fons del futbol tu t'empapes de jovenet i per tant tens un sentiment també irracional. És brutal, això. Brutal. A mi m'ha salvat de problemes de la frontera dels Estats Units. Sí. Jo un dia arribo a la frontera dels Estats Units, pel meu nom Arroyo, et posen a la fila aquella que hi ha un segon xec, i quan vaig entregar el passaport i el policia de cognom saxó, no era pas cap llatinoamericà, va veure Barcelona, immediatament em va fer res més al Barça, i en aquell moment em va dir tienen que renovar a Neymar, que era aquella època que el Neymar sí, Neymar no, doncs el policia, jo al·lucinava amb aquella conversa que estàvem tenint. El Barça és una cosa molt... I no li vas dir en cap moment, soy vicepresidente y puedo ficharlo, eh? M'ho vaig guardar, no fos cas que em renyés.
Algú semblant van passar a mi a Venezuela. Sí. Però sabien que eres vicepresident? No, va ser una cosa molt curiosa. La maleta no sortia, no sortia, i amb els que estaven per allà, l'encarregat, dic, miri, porto un banderín del Barça, dic, qui em trobi la maleta, que és Venezuela, dic, li donaré això. Bueno, va trigar. Al final un home sudorós va arribar allà amb la meva maleta i diu, bueno, veig que aquí hi ha culers i també que s'esforcen per cada dia. Jo soy del Madrid, però esto me hace una il·lusió tener un banderín del Barça. Ostres, del Madrid a sobre era. Bueno, però és l'atractiu de poder tenir una coseta del Barça. Doncs aquesta tan tremenda rivalitat, aquest, entre cometes, mal rotllo que hi ha Barça i Madrid aquí, no hi és a cap altra banda del món, no? És a dir, algú que és del Madrid a Venezuela no té un odi irracional al Barça, no? No, al contrari. Jo crec que és una cosa que es viu com a part de la diversió i com a part de les emocions que el futbol o l'esport genera, no? No respira aquesta situació que en ocasions s'ha donat. I la gent és mutant, és a dir, et trobes amb aquests mons de Déu també, que molta gent era del Barça en un moment determinat perquè estava el Messi, ja no és del Barça perquè Messi està a un altre lloc. O que abans era de no sé què, és a dir, la gent segueix els jugadors, més que els clubs, que també segueix molt els jugadors. Aquí no, el Barça, de totes maneres, sí, estic una mica d'acord amb el Joan, però el Barça és algú superior perquè, malauradament, aquests dies de guerra aquí a prop, a Gaza, estem veient samarretes del Barça amb moltíssimes imatges, vol dir que... I no estic veient samarretes del Madrid o del Chelsea, estic veient les del Barça, malauradament. Ho deia el Núñez. L'altre dia van raptar un nen i portava la samarreta del Barça. Però és una realitat, sí. Com el veieu, el Barça, va? Perquè segur que hi penseu gairebé cada dia, no, amb el Barça? En algun moment del dia potser hi penseu, no? Home, jo ja quan hi era, jo la meva i ho hem comentat amb companys teus, amb tu mateix, moltes vegades, jo crec que el Barça, tot i que hi ha aquest debat permanent de la propietat del club, jo crec que hem de fer un pensament. Jo crec que una corporació de negocis, què és el Barça? El Barça no és com el Club Tenis Vic. El Barça és una corporació de negocis que en aquests moments està facturant 800 i alguna cosa i en està gastant una mica més, sí. Això no es pot gestionar de manera amateur, o sigui, té que haver-hi... Però no ho dic ara perquè hi ha el senyor Laporta, també ho deia quan hi érem nosaltres, jo també dintre de la junta directiva del Barto i del Sandro feia aquest comentari de que entenia que l'equip executiu havia de ser un equip molt potent i un equip d'executius que pogués romandre en el club per les properes juntes, perquè tinguessin una experiència i coneixement. Jo recordo converses amb el director general del Madrid, que encara ho és, el José Ángel Sánchez, quan intentàvem arreglar la Lliga, que vam aconseguir arreglar-la, que ell algun dia, mig en sèrio i mig en conya, deia que vosaltres és fantàstic, perquè com ho vais canviando sempre, però no de juntes directives, d'executius també, perquè evidentment un president hi posa la gent de la seva confiança i el president que ve a continuació, que també té una certa lògica, hi posa la seva, però clar, allò no vol dir que no consolida res. Per què l'empresa privada avui en dia l'empresa privada va com va diferent? Perquè hi ha una explotació de l'experiència i del coneixement. Si cada 4 anys, cada 8 anys vas canviant tu tot, evidentment tot això ho vas perdent, no? Jo crec que estem en una cruïlla molt important que al final s'haurà de prendre una decisió sobre molts aspectes. Un és la governança d'un club, que evidentment és una corporació molt important. Quan dic governança vol dir control i de representació i fins i tot de model jurídic, malgrat, i ho dic així, des de la raó, però des de, diguem-ne, el sentiment, jo sóc encara dels romàntics, que em considero d'aquella minoria ideològica culer que creiem que el Barça, entre altres coses, més que un club, és moltes més coses, no? I una de les coses que l'he identificat és aquest model d'organització jurídica que he tingut, no mercantil. El model de propietat, El model de propietat. És evident que estem en una situació de cruïlla perquè s'ha gestionat molt malament la gestió econòmica o la presa de decisions en el passat. Venim d'una situació que ens estem plantejant ara cap on hem d'anar. És evidentment que si Barça estigués bé econòmicament, si realment no tinguéssim uns problemes de passius com els que tenim ara, no s'estaríem plantejant el model. El model
es posa en qüestió per les necessitats, i de la necessitat hem de fer virtut. I llavors, a partir d'aquí s'obre un meló que jo soc dels romàntics, encara voldria pensar en figures, que mantinguessin la identitat d'això. Que no treu que podem avançar cap a models híbrids o això, però bueno, això, si vols, Adrià, podem parlar-ho perquè és un debat... Sí, n'aprofundirem segur. És un debat molt interessant que moltes vegades es té molt superficialment. Sí, no, a mi m'agradaria aprofundir-ne, de fet, amb aquest debat. Bueno, el tema és, el model pot ser de diferents colors, però a mi em sembla que el que hi hagi una gestió executiva, professional, com a qualsevol corporació de negocis... Jo crec que això no ho discuteix ningú. Que això no ho discuteix ningú. Però d'aquest tema anem parlant fa anys i panys, i no passa res més que això, que amb una tertúlia com la que estem avui en parlem, però no s'avança cap enlloc. Joan Laporta diu que el club s'ha de seguir gestionant com una empresa familiar. No sé si esteu d'acord amb aquesta afirmació. Bueno, hi ha empreses familiars excel·lentment gestionades. O sigui, això, a veure, i a Catalunya som un model d'empreses familiars ben gestionades. El que passa que amb el sentit que ho va dir-ho ell, no sé si és exactament el mateix que jo m'estic referint. Què passa? A veure, evidentment, el Jan està portant el club d'una manera determinada, però jo penso que és el primer... Deixa'm dir-ho al revés. El Jan s'ha trobat una necessitat d'intentar fer el possible per aconseguir tindre un bon equip i tindre bons fitxatges. I ha recorregut primer a les famoses palanques, que les palanques han servit per intentar tornar a girar la roda. A partir d'aquí, aquesta és la primera prioritat, és treure el club d'on estava el primer equip per intentar tornar a ser competitius. Una altra cosa és el que està passant ara. I per tant, més que models, diguem-ne, racionals de gestió, han tingut la necessitat de generar molts diners, d'on ha pogut, per invertir-los. Això és excepcional. La situació d'aquests 2 anys és excepcional per la situació excepcional. Penso que en el futur, evidentment, el Barça no es pot gestionar com una empresa familiar en el sentit que una taula, el pare, la mare o el germà es reuneixen. Es té que, en tot cas, gestionar com una empresa familiar en la qual hi ha un director general, uns executius, un consell d'administració, unes minories reconegudes, uns drets, etc. Això és una altra història. Un rigor, un rigor. És una altra història. Però jo penso que, per això et dic jo, estem en cruïlla cap a on hem d'anar. I a mi em fa por que al final ens perdem el que és la nostra identitat. Llavors, a partir d'aquí hi ha molts models. A veure, hi ha el model Bayer, que és molt recurrent, que jo personalment tinc els meus, diguem-ne, no ho tinc molt clar, hi ha models com a l'Eibar. L'Eibar és una societat anònima en la qual crec recordar que ningú pot tindre més del 3% de l'accionariat, per exemple. I per tant és un model mercantil popular, perquè ens diguem. Tens el model del Levante, que el conec ara perquè per temes familiars, té un altre model que semblant al Bayer, en la fundació. Hi ha moltes figures. Hi ha el tema de l'externalització de la gestió amb empreses externes i tu ets propietari del continent i no del contingut. Per exemple, el tema del que és tota la generació d'ingressos pot estar externalitzada i tu ets el propietari realment del continent, del tema material. O sigui, hi ha moltes coses aquí de què es poden parlar, i que això també va molt lligat amb el que aniria després, que és el control. No és el mateix el control d'una mercantil que el control d'una societat social o de coses híbrides. I aquí també és un altre tema de transparència, que ara ens allargarem un altre tema, però el tema de transparència també és molt important. Per parlar d'això, de l'empresa familiar, em ve al cap, quan hem citat això, a la família Puig. Clar. Família Puig farà un meset, 3 setmanes, un mes. El Marc Puig, actual president CEO de la companyia, va dir que el model que quan van dirigits és una societat que ha d'estar als mercats, ha d'estar als mercats precisament perquè ell vol implicar-hi més rigor a la gestió d'un grup familiar. Evidentment, el grup Puig no perdrà l'identitat, perquè, evidentment, el que ha creat aquesta família, el que ha creat aquest grup és absolutament monstruós i admirable. El tema és que ells mateixos, amb una perspectiva de 10 anys, estan ja dient com entenen que s'han de governar precisament per preservar
aquest grup, per no posar-lo en dificultats i en perill, no? I això és el que hauríem de fer nosaltres. No sé si hauria de ser aquest mateix model, un altre model, però alguna cosa crec que s'hauria de fer precisament per protegir-lo, perquè per mi, si no, està en risc. D'acord que s'està dient que en aquests moments... Està en risc de propietat, és a dir, es fan trobant-nos de que no tindrem res, és a dir, que al final, si no són capaços de trobar el model, val a decidir el model, ens vam trobar que al final terceres persones indirectament poden ser els propietaris. Poden ser els propietaris perquè les garanties que poden haver demanat suposa la pèrdua realment del poder de decisió. De la caixa. De la caixa. Per tant, diu, home, ara hi ha una situació excepcional, però en futur hem de començar a saber on volem anar partint del control de la caixa, el control de la propietat d'alguna manera. No? Val. Aquí hi ha un debat, que és model de propietat versus model de gestió. O sigui, es pot mantenir el model de propietat canviant el model de gestió perquè hi hagi més control, perquè hi hagi més eficiència, perquè hi hagi més professionalitat, o és impossible tenint unes eleccions amb un president que no cobra i una directiva que no cobra, que posa els seus executius... I sometent certes decisions a votacions d'assemblea. És absurd. Jo, per exemple... Les assemblees que hi ha 400 persones. Al Madrid, per exemple, n'hi ha 1.700. Però jo per exemple, recordaré sempre, després de gairebé any i mig de negociacions amb el senyor Mikitani per Rakuten, el dia que fem i tanquem l'acord, li vaig dir, bueno, tenim un últim tràmit, però no ens hem de preocupar, que és que això ho té que aprovar l'Assemblea. I diu, que li havíem comentat, òbviament, m'ho pots explicar, això? Clar, estàvem fent un acord, si no recordo malament ara, de 275 milions d'euros per 5 anys. Evidentment, allà hi havia una relació professional i de gestió i d'explotació d'uns drets d'imatge. I això qui és el que llavors té que aprovar que això vagi endavant o no? Home, no és molt del món en el que vivim actualment, tot això. Hem de donar compte, perquè a més, quan tu mires com l'assemblea es mou i funciona, home, podríem també de buscar un altre tipus de model, no? No, és que hem anat perdent participació. Clar. Estem parlant que el Barça ha anat baixant de 800, 700, 600, 500... Per tant, aquestes són les coses que ens hauríem de plantejar. Aquest és el model que necessita aquesta entitat, que evidentment és una entitat esportiva, però que és una corporació de negocis molt potent. I aquest debat s'ha de tenir amb el soci. És a dir, s'ha de ser prou valent com per afrontar-lo amb el soci o et faran fora. És a dir, la Joan Laporta ha dit 700 vegades que ell no parlarà d'això, no afrontarà aquest debat, però no perquè no el vulgui afrontar, sinó perquè el debat de la propietat. El debat de la propietat. Però el tema de la representació i l'assemblea que estàvem parlant ara, que és un altre tema, no pot continuar així. És a dir, perquè al final estàs parlant de decisions molt importants. Jo recordo que el tema dels compromissaris és aleatori. És aleatori. És com si tu, l'alcalde de Barcelona, l'escollissin uns ciutadans de Barcelona de forma aleatòria que es reuneixen i escolleixen l'alcalde. Home, en tot cas, hauria de ser representatiu, com una democràcia representativa en la qual hi haguessin gent escollida per poder representar en una assemblea. És a dir, hi ha un mica de coneixement. Igual que jo crec que el fet de l'assemblea amb gent representativa hauria d'atendre també els seus òrgans de control ben fets, perquè ara el que hi ha tampoc és òrgans de control. La Comissió Econòmica, tot això... No, ja ho hem vist. Els controls no existeixen, ja ho hem vist. No existeix. Amb el Barça ho hem vist, amb el Negreira ja ho hem vist. Que s'està gestionant una entitat, corporació de negocis, torno a dir, en l'any 2023, amb pràctiques del 1950. Quina corporació de negocis està... Però això per què ningú s'atreveix a canviar-ho? Perquè és una feina de tots, no només és de la directiva que està al lloc. Jo també escolto i llegeixo a mitjans, i no vull fer de Xavi, però poder una mica sí, que també tots tenim responsabilitat de conscienciar el soci i l'aficionat del Barça de que potser en altres situacions que podrien altres models per gestionar això. Però és que és un debat que avui el tenim aquí i a continuació ningú es preocupa de crear un fòrum, de crear algun lloc on aquest tema s'hi aprofunditzi. Aquí es quedarà avui. No és popular i no ven diaris, però mira, a vegades tu pots externalitzar, però mira, sense caure en certs debats de la colorada sobre això que són necessaris. Per què no comences a encarregar a IES o ESADE un estudi de models de propietat i governança? I va sortir per la finestra. Clar, aquest és el tema. Però comencem a fer estudis de manera professional, rigorosa, de models. Posem sobre la taula
posem sobre la taula models, vale? I doncs podem entrar en certs debats. No? I anem a copiar fora, que hi ha coses... I anem a copiar, escolta, jo me'n recordo quan a la part meva patrimonial, quan estàvem discutint com no hauria de ser l'espai Barça i a l'estadi, doncs ens va fer un tip d'anar a mirar estadis, d'estudiar projectes, de mirar què és el que funcionava en un lloc o fallava en un altre. Bueno, doncs això és el mateix. Si tu ho has fet per una cosa, ho has de fer per l'altra. Si estem d'acord que estem en una situació ara d'impàs i que és molt determinant pel futur del club ser una cosa o ser una altra, movem-nos amb rigor, anem a la universitat, anem a estudis, anem a lloc que ens puguin fer avaluacions, que ens puguin fer alguns informes. I després ho parlarem i tindrem accés i es faci un debat sobretot en rigor. Perquè si tots opinem, escolta, això és com jo, si m'opines sobre la cara oculta de la lluna, no tinc ni idea, ¿vale? Però intentem tindre informació per poder opinar. Deixem que compartim responsabilitats. Vosaltres no creus que els mitjans de comunicació també tenen alguna cosa a ajudar en aquest Ho estem intentant. Però jo crec que s'ha d'anar més enllà. Sí, t'he de dir que jo no puc parlar pels altres. Nosaltres ho estem intentant cada mes, Ho veieu al món de la política, aquests dies, estem veient com els mitjans estan clarament a una banda o a l'altra i estan donant la seva opinió de per què s'han de fer unes coses o per què no s'han de fer unes altres coses. Jo crec que en el debat aquest que estem, senzillament el que fem és obrir micros, obrir pàgines de diaris per parlar d'aquest tema, però no es va més enllà. Poder s'hauria de crear algun model, algun estament on tot això es pogués aprofundir. Nosaltres això ho estem fent, per exemple, amb aquest debat. Obrim un cop al mes aquest debat, o inclús més d'un cop al mes obrim aquest debat. I la gent que passa per aquí, quanta gent està a favor de continuar sense tocar res? Això és el que ara volia preguntar-vos. Quanta gent està a favor d'això? Per què aquest debat? Que fem un pas més? No. Ojo, el que anava a dir. I acabes de dir tu que el Ferran Reverter, jo no ho sabia... Suposo no per l'informe IAS. No, el que vull dir és que i ell era partidari d'estudiar. Però el Ferran Reverter el que estem dient és que aquest home, que és un senyor qualificat i reconegut, ell va veure que això era una necessitat. Vull dir que tothom, sembla ser que hi esteu, tothom, moltíssima gent hi està d'acord. La professió hi està d'acord. És que us anava a preguntar això, per què creieu que des de fora, és a dir, en els debats, per exemple, els debats que tenim aquí a la SER sobre això, per què tothom és partidari d'obrir-se al debat i a dins no? És l'únic lloc on no som partidaris d'obrir-se al debat. A dins, al club, no hi ha aquest debat i no hi ha voluntat d'obrir-se aquest debat. Des de fora tothom, inclús els que han passat pel club, com vosaltres dos, igual manera que la llei electoral catalana no està aprovada perquè a ningú li interessa obrir certs... És por. És por de perdre estatus. És por. És a dir, estàs davant d'algú disruptiu en el qual canviarà la manera d'enfocar moltes coses, ¿vale? I, òbviament, quan tu estàs al poder, l'urgent no et deixa fer l'important. I, a més tens por, ¿vale? Perquè són mandats a termini. El que li passa als polítics, que evidentment estan actuant i estan prenent decisions o estan enviant missatges per demà al matí. No estan pensant en el futur. Estan pensant què passarà d'aquí 10 anys, què necessita el país. Falten estadistes, també en el món culer. Doncs aquí estem al mateix. Això és l'estat de la nació, no culer? Sí. Doncs sobren polítics i falten estadistes. Gent que vagi més enllà d'una legislatura. Clar. I d'aquí el debat aquest. El debat sobre la propietat, vull dir, Sí. O el model de gestió del club. Que no es vol afrontar des de dins, que des de dins status quo... Però s'hauria de fer des de fora. Clar. Però això no ens pertany a nosaltres, és a dir, a nosaltres... Uns més. Uns més, altres menys. No exclusivament, evidentment. No ens pertany als periodistes fer un fòrum d'aquestes característiques. Ens pertany a nosaltres fer un debat, o dos, o tres, o un cop al mes, o un cop a la setmana, i fer programes sobre això. Ens pertany això. Però un fòrum d'especialistes sobre això, jo crec que no ens pertany als periodistes. Crec que li pertany més aviat a l'entorn del club. O a socis del Barça, evidentment. Amb un esportiu com el Barça no té la força conceptual de soci una entitat més petiteta, el Tenis Vic, o simplement una societat mercantil. Té una altra dimensió. Jo crec que això correspondria a certa gent més conscienciada i amb més capacitat analítica sòcia per fer plantejaments. Però requereix també que des del club es faci un pas per intentar buscar fórmules o estudiar propostes. Una de les fórmules
l'ha anat dient Jaume Roure, sobretot la va treure aquí, el debat de la SER, el debat d'estat de la nació barcelonista. Jaume Roure es va dir vendre un 30% del club família Puig. Per uns 1.500-2.000 milions d'euros. Sou partidaris d'això? Això és la família Puig, és a dir, la família Puig, perquè hi hagi més rigor i control i la governança passi a un estadi superior, ha decidit de fer això en un plaç de temps prudencial, no? Però és el tema d'estar amb la fiscalitat dels mercats. Però tu et resisteixes, no? A veure, anem a pams. Si es ven 30%, com diu el Jaume Roures, és perquè el Barça té un valor en mercat d'uns 5.000-6.000 milions d'euros. Ara mateix 5.600. Vale, doncs 5.600 milions. Per tant, és molt fàcil. Si tu els 5.600 i treus un 30%, ho has matat tot. Vale? Per tant, tens una solució mercantil. Has matat tot, vols dir, has matat el deute, has matat les pèrdues... Has matat tot. Per tant, dius una cosa que et val X i prescindeixes d'un 25 o un 30%, doncs tens el club sanejat. Ara bé, per fer això no pots fer-ho així. És a dir, has de convertir en mercantil. Vale? Per tant, el debat és previ. Estàs disposat a convertir-ho en mercantil per arribar a vendre el 30%? O hi ha figures entremig possibles de que el soci no perdi la propietat encara que una part de la propietat sigui lliure i pugui ser propietat de fons o de terceres persones o d'inversors? Bueno, aquest és el debat. Jo estic en contra de convertir el Barça en una ciutat mercantil, diguem-ne, segons les lleis de societats de capital. Jo estic d'acord en què busquem la manera de preservar el que és el Barça, però que no ens enfonsem per preservar el Barça, sinó que busquem la manera de sobreviure respectant d'on venim, però projectant-nos en el futur. És a dir, al final, perquè val molt el Barça. Amb el model de propietat actual, sense dividir-la. Sí, però el que s'ha de ballar... No pregunto, Pel que diu el Joan, el que s'ha de ballar és que, evidentment, si iniciem aquest model, evidentment, protegir la propietat sí, però és que no li veieu risc que el model actual pugui també tenir problemes en un futur? No està tenint ara. El model de propietat actual, els problemes els està tenint ja a l'actualitat. Si ens hem de limitar només a parlar-ne, no ens quedarem aquí i passarà el que pugui passar amb aquest model. El que s'hauria és de ser valents, evidentment, des del club i possiblement des d'algun foro que es pogués crear fora, amb l'entorn aquest famós que se'n sent a parlar tant en tant, on realment, com es va fer en el passat, en tants grups que s'han anat fent, es faci un debat valent o es faci un estudi valent de veure cap on hauria d'evolucionar tot això, veient què és el que succeeix al voltant. Tampoc hem d'inventar la sopa d'all. Perquè jo pregunto, un model de gestió professional i professionalitzat es pot dur a terme, es pot aplicar amb el model de propietat actual? És el que s'hauria de poder aconseguir. El que passa que si les decisions dels executius es posen en qüestió primer per una junta directiva i a continuació, depèn de quines decisions passin per una assemblea, hem de veure quina autoritat aquest grup executiu pugui tenir. Però podria ser un primer pas. Des d'un pla teòric és evident. Si tu tens un corpus d'executius professionals ben pagats, en el qual i tu ets directiu, amb allò que no hi entens o no hi entens excessivament, tens gent que òbviament hi entén, òbviament ho pots mantenir. El que passa que ara no estem en pla teòric, estem en plan que ara ens crema el dia a dia. Ja tenim incendis, llavors hem d'anar navegant d'alguna manera entre el que és urgent, perquè no ens podem permetre aquestes coses. Per què ens podem permetre aquestes coses? Home, perquè el Barça té una situació delicada econòmicament. 200 milions de pèrdues ordinàries. I abans, contra l'explotació ja tens un decalatge, i això, portat a l'extrem, és a nivell mercantil, és una fallida. Vas a concurs de creditors, però com no ets una societat mercantil no pots anar aquí, però pot ser la dissolució del club. És a dir, per tant, has de buscar les maneres de, primera, generar més ingressos, que aquests ingressos vagin per amortització de la deuta, que a més aquests ingressos no vagin tots per pagar les garanties que hauran posat els de Goldman Sachs o companyia, o una part, és a dir, s'ha de fer un pla de negoci molt acurat, que jo, a veure, no ho conec amb el dia a dia, però jo crec que vull pensar que tot això, d'alguna manera, el que en diuen els col·laterals, les garanties que s'estan fent, van en la línia de no deixar en mans de tercers
el que deies tu, la Caixa, sinó que la Caixa continua en propietat, en decisió del Barça. És a dir, podia passar, que no crec que passi, però podia passar que pugui continuar sent el club que ets, socialment, jurídicament com ets, però en veritat això en la pràctica no vol dir res, perquè la Caixa el té un altre. I això actualment ja està passant, eh? Bueno. O passarà quan estigui construint l'estadi. No ho sabem. Sí, el fons de titularització de l'Espai Barça, què et diu? Que et deixen 1.450 milions d'euros, però tu, tota l'explotació que facis de l'estadi, del nou estadi, els diners van pel fons de titularització, van pels accionistes, pels inversors, fins a recuperar el que t'han deixat, amb la qual cosa sí que estàs deixant una part del club en mans d'uns altres. És més, drets de televisió també estan en mans d'algú altre. No ho sabem, perquè si quan tinguem l'estadi, per aquelles coses de la vida, dintre de 2 anys, el Barça guanya una Champions, o el Barça té un equip que torna a ser mediàticament el Samsung Corda a nivell mundial, i la cotizació del Barça ja no són els 5.600 i 1.600 milions d'euros, sinó passa a 7.000 milions, potser els ingressos que permeten una amortització més ràpida dels crèdits i per tant pot sortir. Al final els escenaris de futur no els coneixem, també pot ser el contrari, que Barça no guanyi res, no generis més ingressos o que els ingressos previstos en l'estadi no siguin els que hi hagi. Llavors també hauríem d'entrar amb tota aquesta escalada que hi ha de valor, què hi ha al darrere. Perquè els actius que hem posat darrere d'aquests valors, d'aquests 5.000 o aquests 7.000 o els que siguin, són valors que a la indústria estan mesurats i algun d'ells és de difícil justificació. Barça Media, per exemple. L'empresa que vol fer el Barça per sortir a la borsa, que diu que val 1.000 milions d'euros. Dins d'aquest Barça Media hi ha Barça Studios, 400 milions, dels quals l'Ibero no n'ha pagat 40. No conec el detall, però amb un primer vista ràpida, coneixent una mica el sector, a mi em sembla molt complicat. Aquest valor, però clar, aquests 400 milions de Barça Studios. Si hi ha algú que els hi ha posat, que no els hi ha posat de moment, no? El dia que algú els hi posi vol dir que tindrà la manera de fer-ho anar endavant, però de moment... I tu creus que no s'han posat aquests 400 milions o 200 milions a la venda per alguna cosa? Algú d'haver fet sumes i restes. Clar, és que el món dels NFTs, el món digital, evidentment, és un món amb expansió, és un món amb evolució, però que, escolta'm, que té una competència ferotge de 1.000 sectors. No és el futbol el gran catalitzador d'aquest negoci. És un dels importants. La gran pregunta és, el Barça Media és fum? El Barça Media, diguem-ne que és un exercici per poder posar en valor certs actius que tenen una vocació d'escalada positiva al futur. És a dir, un dels ingressos atípics de futur, òbviament, serà el món digital. En versió televisió, en versió eSports, en versió NFTs, digitalització, metavers. Què passa? Jo crec que el Barça Media s'ha corregut massa posal, perquè a més ha coincidit, mira, una de les 3 potes del Barça Media és el tema NFTs, la tokenització de continguts i el metavers. Doncs, justament aquests últims mesos, tot el tema del metavers com a gran generació d'ingressos que es havia parlat... Potencial generador d'ingressos. No està succeint. És a dir, no és el que semblava. Igual que els NFTs no estan reixint amb els mercats internacionals. Al contrari. Al contrari, va a baix. Per tant, una de les 3 potes ja diguem-ne, que no està comportant-se a nivell de mercat com s'ha de comportar. A l'altre, el món dels eSports i els gamers, quan diu Barça Gamers, que també estan parlant de Barça Gamers, el Barça Gamers és un tema, evidentment, de recorregut, perquè al final entronca amb l'afició dels nanos... Però té gran competència. I té gran competència. El món del futbol dintre dels videogames, quin percentatge ocupa? I el Barça està erràtic, perquè el Barça té una secció d'eSports. Recordem que té una secció que està ja pobreta, com l'època del Sandro, amb el béisbol. No són conscients, inclús suposats periodistes, quan parlem de seccions, aquesta no hi és, però hi és. I l'altra, el Barça Visió de Televisió, doncs, ho deies tu, jo no sé si han posat diners o no han posat diners, o qui han posat, no n'hi han posat al final. Però en conjunt jo crec que va ser molt agosarat o optimista dir que jo valia 1.000 milions. La prova està que ara sembla que està aturat tot això. Sí, clar, està aturat perquè l'Ibero no paga els 40 milions que ha de pagar. I per què no els ha pagat? I per què? No hi ha resposta de per què no els ha pagat. Perquè poder no hi veu el negoci.
o poder, on ells pretenien apalancar-se, els han dit que... Però com és possible firmar un contracte de 40 milions i no ingressar els diners? Aquí fora hi ha molta gent que té problemes judicials perquè fan aquestes coses, no és pas estrany, això. Hi ha un senyor que tenia un imperi brutal, FTX, patrocinador de 1000 coses, equips de Fórmula 1, i on està aquest senyor en aquests moments? A darrere d'una gàbia. Hi ha uns quants clubs de futbol afectats per això. Per tant, el que vull dir és que on apareixen aquest tipus d'oportunitats sempre apareixen els més llestos que evidentment intenten treure un profit ràpid. Clar, criptomonedes. Totes les criptomonedes, 3 anys enrere, semblaves tonto si tu no havies comprat criptomonedes. I ara tonto ets si en tens. Això és el mateix. Per tant, requereix tot això que estem parlant aquí de manera una mica, no vull dir-ne frívola, però sí fàcil, sense dades, requereix d'anàlisi, requereix d'estudis, requereix d'un equip executiu preparat amb reconeixement i amb autoritat professional que sigui el que decideixi cap a l'esquerra o cap a la dreta. No es pot decidir aquest tipus d'iniciatives, aquest tipus d'acords en base a ventades o en base a necessitats que hem de buscar algú que ens ajudi a justificar un potencial ingrés, perquè acabarem on som. Deia una cosa important ara fa un moment, que és hem generat ingressos extraordinaris per atendre obligacions urgents. Ordinàries. Sí, i urgents. I urgents. Com es conjuga això? És a dir, com es conjuga la recuperació econòmica del club amb la urgència esportiva, perquè tothom vol guanyar partits i tothom vol ser el que fa tornar a guanyar el Barça, no? Com es conjuga això, la recuperació econòmica amb la recuperació esportiva? El problema del Barça com a empresa és d'ingressos. Tu has d'incrementar l'ingrés ordinari per cobrir la despesa ordinària. Què passa? Que amb això ha de conviure amb la necessitat del camp. Allò que dèiem del Cruyff, el diner ha d'estar al camp i no ha d'estar al banc. Si hi ha diner, però per això has d'intentar conviure amb les dues realitats. Però és evident, et diré una cosa, potser algú en dirà alguna cosa, però si el Barça guanya la Champions, podríem estar jugant amb una carpa de circ. És a dir, al final la gent el que vol és veure els seus jugadors guanyar títols. Tot la resta, el món econòmic, ens importa uns quants. O el model del club ens importa uns quants. Però al final la gent el que vol és veure el primer capità del Barça aixecant la Champions. Clar. Però per fitxar el mig centre que vol l'entrenador del Barça per guanyar la Champions has de tenir uns diners que no tens i has hagut de fitxar Oriol Romeu per 3 milions. Tu imagina que fes ara una pregunta als socis, que vols guanyar la Champions i perdre el Sant Joan d'Espí, Viladecans, les Corts, què creus que contestaria la gent? Guanyar la Champions. Guanyar la Champions. Una bona part dels socis, no sé, s'hauria de fer un estudi, però sí que és veritat. Poder quan hi ha una problemàtica, s'ha d'analitzar la problemàtica, buscar-hi solucions i poden ser doloroses, les solucions. Com per exemple? No ho sé, perquè estem aquí parlant sense dades, no? Però només del que llegim o escoltem. Però el que està clar és que si... Home, les dades, Manel, 800 milions d'euros d'ingressos, 1.100 de despeses, un deute de 1.200 milions d'euros... Si amb això no s'apliquen solucions radicals i dràstiques, potser entrem en una dinàmica de màxim perill, entenc jo. Però clar, hi ha coses que desconec en aquests moments. Estic parlant sense conèixer... Solucions dràstiques, vendre patrimoni, vendre part de club, vendre jugadors importants... I explicar realitats, no? Perquè puguem aplicar les solucions que requereixen. Què t'agradaria que el president t'expliqués? Home, jo crec que el president no anemia en la resta del món afectat pel Barça, perquè és el que dèiem abans, ja no és només els socis, és el que el Barça representa pel país. Hem de saber l'estat absolutament real d'on som i quin és el plan a aplicar per sortir d'aquest món, perquè en aquests moments la impressió que es dona és que, evidentment, en base a intentar fer girar la roda, en base al cercle virtuós, estem aplicant solucions que poder no són les òptimes en aquests moments. Has dit una cosa ara interessant, no? El Barça no és només dels socis. El Barça és patrimoni de molta gent i, a més, des del punt de vista d'administracions públiques, home, hi ha qui ha dit que també és l'única estructura d'estat que tenim, no? Perquè al final el Barça ens representa els catalans a tot el món i a molta gent.
segurament la solució del Barça també passaria per una convergència d'interessos més enllà del món del Barça. És a dir, començant potser regular certes figures jurídiques de models de propietats que no tenim regulades en aquests moments. Què vols dir amb això? Bueno, perquè segurament el Barça és una singularitat, és una singularitat amb el món societari i potser la solució del Barça és crear figures més híbrides o intentar buscar una evolució del món de les societats deportives tradicionals a models mercantils sense caure amb la mercantilització absoluta de les lleis de capital. Vale? No ho sé, o que la implicació de generar ingressos també passessin per fora del club, generant oportunitats d'ingressos al món del futbol català i concretament al Barça. T'ho dic perquè al final jo penso que el tema del Barça és un tema que ens preocupa a tothom, ens hauria de preocupar a tothom. Però passa, i jo, els que em coneixen i m'escolten fa anys, saben que és un tema que jo ja deia quan jo estava en actiu, hem de passar pel rigor executiu. Sí. Clar, i és el que en aquests moments crec que podem estar d'acord amb que almenys el missatge que transmet l'acció actual de govern no et deixa tranquil, de que hi hagin els millors executius i que puguin treballar amb llibertat per fer la millor de les feines. No? Aquest és un dels temes. Llavors, evidentment, tot això hem de posar-hi com tot això es governa, d'acord? Però en primer lloc hi hagi un equip potent, amb autoritat professional, amb dades, amb anàlisis, perquè avui en dia va tot acompanyat de la dada que t'ajuda a prendre la decisió, no? I aquest és el tema que poder, o ens estaríem d'acord que no som capaços de rebre aquest tipus de missatge, no? Jo crec que el que cal és... Els executius existeixen també a efectes mediàtics. És a dir, no sols existeix el primer equip i els directius. En qualsevol empresa, un periodista entrevistaria el director corporatiu, el director de finances, el director de marca, el director comercial, qualsevol empresa important estaria entrevistant aquests directors. En canvi, sembla que els directors estan amagats sota una pedra i no existeixen. Vaig veure abans d'ahir que una primera entrevista del Joan Centelles per l'Espai Barça. Sí. Vaig trobar-ho, és encertat posar veu a gent que sabem que existeix i que pugui parlar més enllà del directiu. És que potser si visualitzem qui hi ha a la segona línia, que és la primera, hauria de ser la primera. Sí, ens ajudaria a entendre qui hi ha en cada lloc i què fan les persones, perquè no ho sabem, Vosaltres dos es dona la casuística, i no està fet expressament, però es dona la casuística, que plegueu a mig mandat. És a dir, no cabeu mandat. Mica més enllà de mig mandat. Sí, més enllà. No cabeu el mandat, ni de Joan Laporta ni de Josep Maria Bartomeu. Plegueu perquè esteu en desacord amb el model precisament de gestió? O sigui, haguéssiu volgut canviar coses i no veu poder canviar coses? Parlo per mi, plego bàsicament perquè tinc una feina fora que em requereix cada cop més i més i que probablement la manera en què estem treballant a dins no em permet treballar de manera més eficient. Aquest és el... Jo, evidentment, creia que es podien treballar de maneres més eficients a dintre i com que el de fora, que al fi al cap és d'on arribaven les misses per continuar vivint, doncs em fa prendre aquesta decisió. Però, evidentment, jo molt d'acord amb com treballàvem a dintre, evidentment que no hi estava. Més eficient què vol dir? Què s'havia de canviar? Home, que per fer qualsevol acció, qualsevol actuació, evidentment no tenia la mateixa velocitat, no tenia la mateixa disponibilitat que pot passar a l'empresa privada. I estàvem parlant de coses molt similars. I al final decidia el president? I al final decidia el president? O sigui, passava... Decidia el president o havies de diríem que contrastar, compartir aquelles decisions amb d'altra gent que... És com si a mi em posen a decidir una alineació o un fitxatge. Jo és que no hi voldré estar-hi mai perquè no hi entenc absolutament un borrall d'això. Doncs en temes possiblement de patrocini, en temes de drets de televisió, alguna cosa jo sé. Doncs amb el model que teníem en aquests moments o que teníem llavors, evidentment hi havia coses que s'havien de compartir. I evidentment hi havia opinions que no eren les més encertades o les més amb coneixement de causa, em refereixo. Però vull dir que això no és un fet de llavors, és un fet que em sembla que està passant ara i que passava anteriorment. Bueno, a vegades apareixen a les juntes gent que hi entenem d'un sector determinat o una àrea determinada, més enllà de sentir-nos, òbviament,
culers i de participar amb la governança. Mira, el meu cas és bastant semblant al Manel, és a dir, al final, i abans ho he dit, no sou conscients de les hores de dedicació si ets responsable que requereix el Barça. És a dir, o tens la vida solucionada del tot, o ets un irresponsable. És a dir, al final el Barça ningú cobra, però si tu ho has dit abans, si tu vas diguem-ne a servir el Barça i no servir-te'n, són moltes hores. Jo era d'un sector, a més, que el 2007-2008 entra una crisi important, que és la immobiliària, i evidentment les garrofes no les treia del Barça, sinó les treia del meu negoci. Per tant, ja tens aquí un problema molt important, que per molt que estimes el Barça, ja hi era. Però és que a més, entre el Barça, i ell ho ha dit d'una manera molt correcta, la gestió d'egos, d'interessos, de fílies, de fòbies, és a dir, tu no pots perdre les 24 hores al dia en coses que, almenys a mi, no eren per mi. És a dir, i el que deia ell també té raó. És a dir, al final, la presa de decisions era, diguem-ne, no era empresarial, no? No, aviam, avui en dia, en qualsevol sector, també passa en el món periodístic, jo pel que noto, per exemple, a casa vostra, tu t'estàs especialitzant en temes econòmics al voltant del món de l'esport. Ja cada cop es tendeix més a l'especialització en qualsevol indústria o sector, sí o no? És així, sí. És així. Bueno, sí. Doncs jo, el meu leitmotiv sempre ha estat el mateix, aquí i arreu. Jo de televisió, de mitjans de comunicació, hi entenc una miqueta. De la resta res, Però clar, amb el model que tenim actualment aquí tothom pot dir-hi la seva. O sigui, a mi que ningú em pregunti o llavors, si en un moment hi havia un debat o un comentari que no n'hi havia perquè era més restringit de qui es havia d'incorporar o a qui no es havia d'incorporar, jo mut absolutament, perquè no era el meu terreny, no tenia cap coneixement per poder opinar amb autoritat. Jo del que sí que sé, sí que evidentment donava la meva opinió i posava evidentment passió en defendre el que jo creia que era el millor en aquells moments per l'entitat. I aquest és el tema, que amb aquest model de governança actual, on tot depèn d'una junta directiva, i a continuació anem a una assemblea. O sigui, el dia que van posar a votació el tema Rakuten, vaig veure sentir que Rakuten feia pornografia. D'aquell senyor que va dir allò, un soci respectable, amb quin coneixement de causa parlar, perquè allò era absolutament incert. Però allò va sortir i els mitjans de comunicació ho vau recollir. No vau fer-ne especial sang o especial èmfasis. Però clar, si tothom pot dir la seva sense cap mena de rigor, això és el model que avui en dia les corporacions industrials de negocis com el Barça es governen? No para. I per tant, una mica. Has estat reunit amb Javier Tebas diverses vegades. Una mica. Això de la Superliga, per mi... De la mà del Madrid, únicament, la resta s'han fugat. Estan només aquí sols al Barça i al Madrid, lluitant per al tema de la Superliga. És una qüestió de drets televisius, és una qüestió únicament d'ingressos, de pasta, és una qüestió de si té viabilitat o no. D'entrada, jo crec que en el model en el que estem, el que està succeint arreu, escoltant i mirant, no en té. És obvi. Per què? Home, sabem que certs països ja han legislat contra la Superliga. Sí, Anglaterra, per exemple. Per exemple, i algun altre. Però en qualsevol és per què? Vosaltres sabeu perfectament la quantitat de taxes que la Lliga Espanyola o la Premier League genera internament. Tu creus que els governs d'aquests països deixaran anar això? No, òbviament que no. Perquè, evidentment, una Superliga no generarà... Perquè una Superliga debilitarà sí o sí a les lligues nacionals. Les nacionals. No hi donem més voltes. Per molt que el president del Madrid digui que no és veritat, home, perquè la gent tindrà més atenció. A més, volien jugar en cap de setmana. Això és un argument que ja l'estan canviant. Al final acabaran inventant la Champions, de totes maneres. Sí, acabaran inventant la Champions, però la Superliga que acabaran un bon dia a presentar el Chiringuito, aquella Superliga, evidentment, no era viable per moltes raons. Una d'elles era aquesta, que evidentment les federacions locals, els governs locals, els governs nacionals, no estarien d'acord en deixar escapar els impostos que la Lliga Espanyola, jo no me'n recordo en aquests moments, però són dades públiques, el PIB que genera.
el moment que tu debilites la teva competició estatal, la teva competició nacional, què succeeix? Que estàs llançant o estàs deixant d'ingressar uns diners que se'n van a repartir-se en altres llocs, no? Fa uns minuts dinant i no revelo res, estrany. Has dit, dinant, conversant, has dit, clar, és que la Lliga Espanyola genera uns ingressos televisius, la Premier genera uns ingressos televisius, la Champions genera uns ingressos televisius, i les teles no tenen diners per tot. Per tant, hauran de triar. Les teles suposo que us imagineu... que patirien les nacionals. Suposo que us podeu imaginar, qualsevol persona que ens estigui escoltant pot imaginar-se que els senyors que tenen la propietat d'una televisió en volen fer un negoci. I per tant tenen que invertir fins al punt que els hi quedi un marge. Si la Lliga Espanyola està on està i hem de posar-hi a més la Superliga, és que les teles ho han dit, que no tenim diners per tot, que heu de decidir, indústria del futbol, decidiu a què voleu jugar des del punt de vista de negoci, perquè per tot no n'hi ha. És a dir, si us hem de pagar més per la Superliga, perquè enteneu que la Superliga val més encara que la Champions, evidentment baixarem ingressos d'altres competicions. Però si debilites la competició nacional... Al final, Anglaterra, Gran Bretanya, ho ha regulat per això. És a dir, quan fan mesures proteccionistes, és perquè la generació de riquesa que genera el Premier és infinita. Llavors, ells veuen el desplaçament del diner cap a un altre lloc. Llavors, ells fan proteccionisme a la nova usança, que és protegir la Premier. Hi ha dos casos, un que us succeeix un a cada un en el club i un que succeeix en els dos a la vegada. M'explico. Aviam. Un que succeeix un a cada un. Un cas és el dels espionatges. Sí, espionatges, sí. El dels espionatges. Ara ha sortit també la relació entre l'excomissari Villarejo i Método 3. Tu tot això què t'està semblant? Primer començo preguntant-te el tema dels espionatges. No tens minuts aquí per tertúlia. Allò va ser molt important. Allò va ser un daltabaix, el tema dels espionatges. Sí. Espionatges a vicepresidents, clar. Sí, clar. A veure, diguem-ne que... Jo, a més, crec que no s'ha explicat del tot correctament, però els primers sorpresos van ser els vicepresidents. És a dir, moltes vegades hi ha praxis de fer el que se'n diuen unes auditories internes, però moltes vegades per mirar quins són els punts febles de cada un, per fer anàlisis de les persones. Moltes vegades, quan en una campanya electoral es miren els candidats si tenen alguna cosa que es pugui treure dolenta. Però aquestes són les auditories, diguem-ne, preventives. Bones. Una altra cosa són aquella investigació que es fa sense coneixement de la persona per altres intencions. I això jo crec que és el que va succeir, amb més bona fe o més mala fe. Però, evidentment, els vicepresidents no ens podem assabentar casualment que el club ens ha investigat. El club o algú del club, clar, evidentment, algú del club. Algú del club. Un empleat important del club. Director general en aquell moment. Llavors, a partir d'aquí es posa una situació molt compromesa. És molt compromesa perquè per què ho has fet, en quina finalitat ho has fet i per què no ho has dit que ho faries. I a partir d'aquí hi ha les raons que s'han pogut explicar, però que en tot cas a mi em va agafar un moment que això recordo ja que era el 2009, i això va succeir a nivell intern abans de l'estiu, em sembla que s'ha fet públic al setembre, crec que recordar, perquè és recordar, i en aquells moments jo havia pres una decisió i el que vaig fer és consolidar una decisió de dimissió, sense, òbviament, sense fer soroll, i tenia prou motius extra club per poder plegar. I les explicacions et van convèncer d'alguna manera? No, perquè al final si tu fas una cosa de bona fe l'expliques d'abans, no l'expliques després quan tu preguntes. Per què creus que aquesta tàctica de és millor demanar perdó que demanar permís no va. Bueno, has de fer perquè diguem-ne des del principi de bona fe o mala fe era el final del mandat del Joan Laporta. El Joan Laporta no es podia tornar a presentar i evidentment hi havia gent preocupada per saber quin era el successor natural o que podia agafar el relleu de la presidència amb una candidatura i d'una manera òbviament lògica els candidats naturals d'una successió són els vicepresidents. Per tant, mirar quins dels vicepresidents podia tindre més possibilitats des del punt de vista de bona fe és correcte. Una altra cosa és que algú pensés que cap dels 4 vicepresidents ho podia ser-ho i tenia que ser un altre que no fos vicepresident. I aquí hi ha motivacions d'interessos, podien haver interessos
de futur electorals, a favor d'un o a favor de l'altre. A la teva etapa, entre cometes, hi ha el cas Barçagate. Tu, quan nosaltres traiem el cas Barçagate... Posterior a que jo marxés. Sí, ara ho anava a dir. Quan nosaltres traiem el cas Barçagate, que és el febrer del 2020, tu ja fa gairebé un parell d'anys que has dimitit, que has plegat, has marxat del Barça, però tu això et sorprèn quan ho traiem? Et sorprèn? Ho sabies? Més o menys tenies alguna idea de què podia estar passant? No tenia cap idea. A banda em sembla que és un tema que encara està subjúdice, si no estic equivocat, i per tant, poca cosa es pot dir que no el que imagino que això, pel que he anat escoltant i llegint-vos, escoltant-vos a vosaltres, suposo que jo poso les mans al foc pel Barto, evidentment, però potser algú... Sí, 100%, 100%. Però potser algú, amb ànim de protegir-lo, si és cert el que s'està explicant, va voler fer un tipus d'acció... Podem posar noms, Jaume Masferrer. Per protegir-lo, i evidentment si és que això va ser així, perquè no m'ho sé, evidentment no va ser una decisió encertada. Però no n'has parlat en cap moment amb el Barto d'això? No, són coses d'aquelles que... La relació amb el Barto és una altra per no tenir que estar recuperant situacions que, evidentment, ell no ho ha passat bé, òbviament. I a tu et sorprèn, estant dintre el club, sabent aquesta obsessió que ja va explicar també l'Albert Perrin al primer debat i el Carles Vilarrubí en el tercer debat, obsessió per controlar l'opinió pública, pel que es deia a les xarxes... A tu et sorprenia això, que des de la directiva i els executius estiguessin tan pendents? Com que jo vinc d'aquest món, jo sóc una persona que des de l'any 85 m'he dedicat professionalment al món dels mitjans de comunicació, he estat periodista i em sento periodista, i una cosa que els deia sempre era que havíem d'acceptar que estan al poder, estan a la governança. Això li passa al president d'un club, i li passa al president del govern, li passa al president de la Generalitat. Ho sento, no tens armes per defendre't en ocasions. En ocasions pots escoltar judicis que no són certs, són injustos, però estar a govern, estar amb el poder, et deixa indefens. És part del negoci, és part del salari, és part de la teva feina, i per tant tens que conviure amb això i tens que ser fort per evidentment, passar i escoltar coses que, evidentment, ja arribarà un dia que probablement puguis explicar. Però, clar, el periodista, com jo els explicava, com jo deia sempre, el periodista en moltes ocasions té que imaginar-se o treure conclusions de coses que li han dit aquí, allà i més enllà. I d'allò em fa un dictamen, em fa una notícia. I pot estar equivocat o pot estar proper o tocant la veritat. Però és un tema que s'hi ha de conviure i que s'ha d'aprendre. I clar, jo ho dic molt fàcilment perquè jo porto des de tota la meva vida fent això i per tant ho he viscut. Evidentment, la gent que arriba a dirigir un club, com pot ser el Jan Laporta en aquests moments, el Sandro o el Barto, evidentment l'estar en aquesta situació és nova i per tant no és de fàcil gestió. Primera perquè una cosa que també deia el Joan ara, no? Les hores, la dedicació, la passió, les emprenyades, que hi posem tots, o que hi hem posat tots, per fer la nostra feina, per tirar endavant la nostra responsabilitat és enorme. I en ocasions puc entendre que la gent no sàpiga contenir-se i digui coses com aquests últims dies ha dit, per exemple, el Xavi, perquè se sent impotent de com pot lluitar, com pot defendre's de coses que s'entenen injustes. Però és part del negoci, és part de l'estar en certs llocs que t'impedeixen... Això es porta molt malament. Hi ha gent que ho porta fatal. Es porta molt malament perquè tu vas amb tota la teva bona fe i moltes vegades per manca d'explicació, comunicació, ignorància o mala fe d'altres, t'afecten les notícies que entens tu que no són ajustades a la veritat o que no es valora certes coses. Fixa't, col·legues teus, quants col·legues teus han passat per les àrees de comunicació del Barça? Allò és un crematori. Sí, totalment. És una foguera constant. Perquè sempre és culpa del director de comunicació. Sempre. I no és veritat. Saps què explicava jo? Mira, si tu amb un tubo per una punta hi poses una pastilla de sabó, per l'altra punta sortirà una pastilla de sabó, normalment, el tubo és el director de comunicació, normalment embolcallada amb un llacet. Si aquí poses porqueria, per l'altra banda sortirà porqueria. O sigui, el director de comunicació l'única cosa que fa és embolcallar allò que li han donat. No pot fer res més. Però, bueno, no només en el Barça, a tants altres llocs, el director de comunicació és sempre l'as dels focs. Sí, és una feina molt complicada. I el Barça ha tingut grans directors de comunicació. Que han acabat tots com han acabat, Sí.
i grans directors de comunicació. T'ho dic perquè no és fàcil, Val, un cas que us impacta a tots dos, que és el Negreira. Fantàstic. Cas Negreira. Sí. Un cas que s'engega com a mínim l'any 2001 amb aquests pagaments al vicepresident dels àrbitres i que acaba el 2018 quan dimiteix de vicepresident dels àrbitres. Sabíeu res d'aquests pagaments? Pots imaginar-te. Jo vaig preguntar a un company meu, com va sortir cas Negreira, dic, escolta, nosaltres ho sabíem? Diu, tu no. Dic, vale, dic, ja que més tranquil. I amb qui li vaig preguntar també em va dir que ell tampoc ho sabia. Vale? Diu, i com va anar això? I em va explicar l'origen de com va aparèixer la primera factura en el primer any, vale? Que em sembla que el que portava la tresoreria. El Jaume Ferrer. Jaume Ferrer, sí. Jaume Ferrer. El Jaume, sí. El Jaume va trobar la primera factura, no? I llavors, quina opinió tinc d'això? A veure, és evident que això afecta a presidents del club, o juntes del club, però sobretot els presidents del club, que poca comunicació i poca planificació conjunta han fet de moltes coses. És a dir, no s'han caracteritzat per anar junts d'excursió ni fer aplecs, sinó que s'han tirat els trastos constantment tots uns als altres. Per tant, difícilment havia una conxorxa del Barça conjunta de totes les directives, des del Joan Gaspar fins a l'última, per fer un cas d'aquest tipus. Jo ho veig des d'un punt de vista, i no tinc informació, però el que em diu a mi el sentit comú és que això venia donat. És a dir, això està emmarcat més amb unes praxis que ven de la federació en una època determinada, que de manera reiterativa s'han anat portant perquè es tenien que portar o algú deia que es tenien que fer. No sé si m'explico, si m'explico més clar. M'agradaria que expliquessis més clar, però jo t'entenc. Tu m'entens? Això ve bàsicament del Villarato i de praxis que venien d'abans. Vale, aquí volia anar. Ja està. A veure, és molt obvi que quan persones tan diferents fan el mateix, i no justament són amics, és que algú els diu que ho ha de fer-ho. I ho he dit així, sense cap mena de coneixement, i potser m'estic equivocant, però... Més del mateix. Jo, evidentment, no en tenia cap coneixement, amb poquíssima gent que n'he parlat, una persona, dues, ningú en sabia res de la gent, i és una mica això, són coses que imagino que aquí s'ho va trobar fet, i que va entendre que allò tenia alguna missió i allà es va quedar. I per què recorrem per explicar tot això a un madridisme sociològic, a que ens volen mal? Per què es recorre això? Perquè el madridisme sociològic existeix. Això no ho discuteixo. No discuteixo que existeixi. Ara entraríem aquest cas únicament. Perquè al final sempre el Barça s'ha sentit la ventafocs del futbol en situacions de moltes injustícies històriques. I sempre amb l'imaginari col·lectiu tenim una posició del Madrid que és el partit, el club del govern, en el qual s'ha beneficiat de totes les prebendes del poder. I el Barça sempre han tingut que remar. I com el Barça ha guanyat els títols i les lligues, ha sigut perquè ha fet un joc extraordinari. O preníem sucs. Per tant, és normal que existeix, encara més clar, igual que existeix un franquisme sociològic, existeix un madridisme sociològic. I per tant, no és que hàgim recordat, hem dit una obvietat. S'ha dit una obvietat. Jo penso que el Joan Laporta, jo penso fins i tot que la frase és encertada, el madridisme sociològic, i existeix. No, jo no vinc a dir que no existeixi, vinc a dir que per què s'utilitza, per què es fa servir el madridisme sociològic i que ens ataquen a tot arreu per justificar els pagaments a Negreira. El que jo he dit jo aquí, suposo que és un tema que jo ho he dit per intuïció. Perquè hi ha una actuació unànime a recolzar els arguments que des d'allà es donen, cosa que aquí no succeeix. Allà des de diferents estaments, evidentment s'acusa amb el dit en el Barça, els mitjans de comunicació acusen el Barça i exactament el mateix. Ja no sé si és un madridisme sociològic o un mal que tenim tots plegats, però aquí evidentment no s'ha donat ni el dret del dubte. Tothom es veu en cort atacar el Barça. I a més allò, el sentit de dir, mira, aquí ens posem d'acord, la Lliga, el Consejo General de Deportes, el Real Madrid,
tots ens posem d'acord en això. Home, jo penso que aquí, si són curosos, a veure, si hi ha hagut una corruptela, hi ha un corrupte. I si hi ha un corrupte, on estava? És a dir, i què passava aquí? És a dir, no és que el Barça tingués de fer una... Mai el món de les prevaricacions i de les corrupcions és perquè un vol, són perquè dos volen. Vale? I llavors aquests diners on anaven? Anaven al Negreira? És una bona pregunta. Què intueixes? Jo crec que bé, clar, és que estic parlant del que llegeixo i vosaltres publiqueu. No et sabria dir, però pel que s'ha publicat sembla ser que bona part d'aquests diners es treien per caixer automàtic, no? Sí, sí, sí. I per què es treuen per caixer automàtic? A repartir, suposo, no? Vale? O a comprar coses... O fer-ho servir per alguna altra cosa, sí, sí. O per comprar coses. Llavors, clar, jo ja no em puc posar amb què passava amb això. De totes maneres, això al final té que ser feina de la... No ho està investigant la policia i la Guàrdia Civil absolutament amb gran rigor, doncs amb quin informe surten aquesta vegada, no? Jo crec que això són faves comptades, Al final, si tu fas una bona investigació d'això i treus els saldos bancaris d'aquí i on t'han anat i què s'han destinat, tindràs una radiografia molt clara dels usos que s'han fet d'aquests diners, perquè les transferències queden registrades i les quantitats en negre queden registrades per no on van, però sí les quantitats. Sí, les que surten estan registradíssimes. Vale, per tant... Les que surten de caixer automàtic estan registradíssimes. Bueno, i les transferències que has fet també, tots els saldos que tens... No n'ha fet cap de transferència. No ha fet cap de transferència. N'ha rebut i ho ha tret del caixer. Tot ho ha tret del caixer. És feina dels investigadors. Doncs que investiguin. Manel Arroyo, Joan Franquesa, moltes gràcies per aquest debat. A mi m'agradaria haver estat parlant 2 hores més, però evidentment no és possible. Però aviam si anem una mica més endavant, tots plegats. Home, estaria molt bé, Organitzeu-vos, socis, exvicepresidents, organitzeu-vos per fer... Mitjans de comunicació. També nosaltres donarem tot el suport del món. Nosaltres d'aquí ja ho estem fent amb aquests debats i a mi m'agradaria molt aprofundir-ne, però clar. També depèn d'algú del club, d'algú que vingui del club a explicar-se, però això ja és una altra història. Gràcies per ser en aquest quart debat de l'Estat de la Nació barcelonista. Espero que a la gent li hagi agradat tant com a nosaltres tres, que ens ho hem passat molt bé, i el Sique Rodríguez, que està per aquí al costat mirant-s'ho, i el Roger Cuixart, que ha estat a l'apartat tècnic, que diu que tot sona molt bé. Gràcies per ser aquí i us esperem també al 5è debat de l'Estat de la Nació barcelonista del mes de desembre. A disposar. Gràcies.